Pero eso, si es una paella, es de colorante, ¿qué te ha hecho? Ha sido pensado diciendo que carne colorante a la paella. Pero prueba a ver si está buena. Está buena. Bueno, que está buena, sí. Mira, no, que el tío ahora ha tenido la costumbre de no ponerle colorante. Pero si el costumbre es de carne colorante, que te mes química que res, ya me dirás tú. Eso de pensar que fes res. Això ho has fet a propòsit. Sí. Ni xa ni xoga, això penés error collit. És que això de que voleu ara que tot siga natural i ecològic, això és impossible. Xama, no, lo que sí que és possible. Te ho dic jo. Ah, sí, mira, ja t'ho diu l'ecologista. Mira, normal que els joves vulguin menjar més aigua, tu també deuries. Fa molt de temps que està tot contaminat, tot. La veritat és que sí que està de puta manera. Has vist? Manolo, no sé què és tan dur, és tot de quilòmetres a no hi ha res del súper. Voleu carregar-vos tot el sistema. D'això res, Això són arrels. El que feien en altres pares. I no és una qüestió d'anar a saber que si colorat, que si no colorat. Voleu carregar-vos el sistema de producció. No, Manolo, no. Lo que volem és que siga tot més sostenible i que el llaurador puga guanyar més diners. Ara, anem a fer unes pisteletes, uns boscatellets, a veure si ens entra un poquet de gana, eh? Això sí que és arrel i és un costum que ha passat de iaios a nets. Ole, vinga! Vinga, sola! Vinga, estem d'acord. Vinga, va, saludos! Estos chaves les matarán. No me falta que el puré también sigue en casomante. Venga, venga, casó, si quiere. ¡Uy! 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 ¡Uy!